Des del mes de febrer, 5 biblioteques de Barcelona participen en un projecte pilot per millorar l'accessibilitat TIC de persones amb discapacitat. El pla vol facilitar que les persones amb diversitat funcional puguin accedir als espais multimèdia de les biblioteques i fer-los servir en igualtat d'oportunitats. Si la gent pot venir a la biblioteca a consultar la premsa, estudiar, formar-se, buscar feina, que sigui, doncs, posar les eines perquè les persones amb discapacitat no siguin menys o puguin fer exactament igual. El projecte està impulsat per Biblioteques de Barcelona, la Fundació Desenvolupament Comunitari i l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i, a més, compta amb el patrocini de la Fundació Vodafone. Els agents van detectar que el risc d'escletxa digital augmentava en aquest col·lectiu perquè la seva condició de discapacitats podien sumar-se a altres problemàtiques com les culturals o les econòmiques. Moltes persones, per les seves pròpies característiques, ja queden fora d'aquest món digital per la seva situació cultural, per la seva situació educativa o laboral. El fet de tenir discapacitat pot produir que tinguis aquests factors i, a més, que hi hagi un greuge amb d'altres factors, com seria, per exemple, un greuge econòmic. Les biblioteques compten ara amb un catàleg d'aparells adaptats per persones amb discapacitat visual, intel·lectual o física, que van des de joysticks, ratolins o teclats braille. En aquesta primera fase s'està posant especial èmfasi en la difusió del projecte entre entitats i associacions de persones discapacitades i organitzant petites sessions dirigides. La finalitat, però, no és fer activitats específiques, sinó que les persones amb discapacitat puguin acostar-se a les biblioteques amb total normalitat. Sí que pot haver-hi necessitats puntuals d'acompanyament si la persona amb discapacitat que ve doncs, té una necessitat específica o és una entitat que decidim que és convenient donar-li un acompanyament, però en principi no hi ha una... És a dir, la persona amb discapacitat en general hauria de poder venir amb igualtat de condicions que qualsevol altra persona. Les biblioteques que participen en la prova pilot són les de Sagrada Família, Vila Piscina, Poble Nou, Gòtic i Francesc Candel. La tria s'ha fet entre aquelles biblioteques que disposen de sales multimèdia, on l'espai és ampli, i detectant el gruix de població amb discapacitat al barri. Des del centre es consideren que el projecte els permet obrir-se a tota la població. Sobretot és important perquè no teníem aquesta tipologia d'usuari. La biblioteca pública és una biblioteca que és per tothom. Aquest tipus d'usuaris normalment amb les associacions o entitats de qui depenen, llavors ja van fent i tenen els seus propis recursos. Llavors amb això nosaltres el que farem és obrir la biblioteca a aquest tipus de públic. A més dels aparells d'accessibilitat, el projecte contempla altres adaptacions per als centres. Que una és tot el tema de senyalització en braille, que s'està fent en aquestes biblioteques, s'estan fent els mapes de situació, tot el que és els diferents taulells, explicar els diferents serveis i les diferents plantes doncs perquè les persones cegues puguin saber on situar-se. Després tot el tema de formació del personal, formació de les persones que han d'atendre aquests col·lectius que tenen evidentment unes necessitats especials, que necessiten acompanyament, que necessiten que el personal que està a la biblioteca doncs, tingui una certa sensibilitat. El Manuel i el Xavier són representants de dues associacions de persones invidents de Catalunya i han pogut testejar els aparells. Consideren que la iniciativa és molt positiva i servirà per facilitar l'accés a les noves tecnologies a diversos col·lectius. Hi ha molta gent que no té al seu abast aquests aparells al seu domicili perquè són aparells molt cars, sobretot gent gran o gent que estigui que no tingui treball. Però sobretot la gent gran no està ficat. I també un tema molt important són les persones que tenen discapacitat visual sobrevinguda. No? Compteu que hi ha gent que es poden quedar cegues o amb baixa visió amb 70-80 anys i, clar, ha de prendre noves eines que fins aleshores no utilitzava pas. No? Els responsables del projecte asseguren que si funciona i existeix demanda, es podria ampliar a altres biblioteques de la ciutat.